pajaritos a bailar, cuando acabas de nacer, tu colita es de mover. A l'abril comença l'Olor Temps de Paraules, enguany amb el títol Aniversaris Literaris. Durant tot el mes s'organitzaran varis actes relacionats amb 5 escriptors catalans, 3 d'ells poetes i 2 novel·listes que han celebrat el centenari del seu naixement durant els anys 2012 i 2013. Són 5 escriptors. Joan Sales, Bartomeu Rosselló Pòrcel, Pere Calders, Salvador Espriu i Joan Teixidor. El dedicarem només en aquests 5 autors catalans que ja sabeu que són de primera ordre. Enguany l'Olor Temps de Paraules vol homenatjar aquests escriptors catalans de maneres molt diferents. Per una banda, hi haurà 3 xerrades, una presentació de llibre, un espectacle i un concert. I serà un concert de la Maria del Mar Bonet i és un concert enllaçat a un dels autors que tractarem aquest any al Temps de Paraules, que és Bartomeu Rosselló Pòrcel. Ella, al llarg de la seva carrera, ha anat musicant molts temes de Rosselló Pòrcel i ara, justament aquest abril, presentarà un disc en el que recull tots aquests temes que ha anat fent al llarg de la seva carrera i, a més, n'hi afegeix 3 de nous que fa per l'ocasió. A més, durant la nit de la vigília de Sant Jordi, el 22 d'abril, se celebrarà la revetlla d'aquesta festa catalana i hi haurà l'actuació del grup Refugi, format pel cantant Joan Reig dels Pets, pel pianista Joan Pau Chaves, el bateria Pep Solà i el contrabaixista Albert Vila. Portaran fins a la Biblioteca d'Olot l'espectacle Cançons amagades, on es tocaran peces de Llach, Serrat, Maria del Mar Bonet, Pau Riba, Ovidi Montllor, Pi de la Serra, Raimons i Sisa. L'entrada és gratuïta. Pajaritos a bailar, cuando acabas de nacer, tu colita es de mover.